Doncs avui és dissabte i fa exactament un any i pico que va començar aquesta aventura del canal de YouTube i he pensat que podríem fer un vídeo una mica comentant coses que he après en aquest temps després d'obrir-me el canal, una mica similar a un vídeo que vaig fer quan portava justament 6 mesos i què havia après en aquell punt. Doncs ara que han passat uns quants mesos més podíem reprendre aquella conversa. I això ho volia fer avui, que exactament a data d'avui tenim 324 subscriptors en aquest canal, el qual està bastant bé. Crec que quan vaig fer aquell vídeo dels 6 mesos portava 60 i pico subscriptors, hem passat als 300, llavors això ja és una cosa que estic una mica orgullós. I he pensat que el primer punt que podríem tractar és una mica, doncs, com està el canal, com estic jo, com ho veig després d'aquests, un any i pico que fem vídeos. I la veritat és que tot va una mica según lo planeado. Jo quan vaig encarar aquest projecte, jo tenia bastant clar que la mentalitat havia de ser 2 anys fent això absolutament sense parar, mínim un vídeo a la setmana i sense esperar res a canvi. Si era una persona que sabia fer vídeos mínimament però mai havia parlat a una càmera i fent contingut en català, era molt difícil que aquí passés alguna cosa més, quan hi ha tanta competència creant contingut a internet. I la promesa que em vaig fer mateix va ser donar-me 2 anys. 2 anys on no havia d'esperar que passés absolutament res. L'única manera de tenir èxit d'una plataforma com aquesta és ser extremadament constant, fer molt bon contingut i creuar els dits, que tinguis sort i que l'algoritme faci màgia amb els teus vídeos. Crec que ho vaig fer molt bé, sincerament, perquè estava, i crec que encara estic molt mentalitzat per seguir en aquesta línia. O sigui, un any i mig després de fer literalment cada dissabte això que estic fent aquí, parlar en una càmera, editar, etc. I només tenir 300 subscriptors, per qualsevol persona que s'ho pren com em vull fer famós d'un dia per l'altre, això és impossible. I aquest és una mica el consell que et donaria si ara et vols fer youtuber, instagramer, podcaster, el que sigui. Tingues molt clar que estaràs molts mesos menjant merda i que aquí has d'invertir-hi moltes hores. Potser no passarà mai res, potser quan portes 17 mesos l'algoritme decideix que un vídeo teu es torna viral, o això et passa el tercer dia. No ho sabràs. Tu l'únic que has d'estar disposat és estar 2 anys, per exemple, publicant contingut non-stop. Llavors, seguint amb aquesta idea dels 2 anys, publicant un vídeo setmanal, això són pràcticament uns 100 vídeos. I vaig agafar l'enfocament que vaig aprendre d'un youtuber de parla anglesa que es diu Ali Abdaal, que el que t'explicava és que els primers 50 vídeos, és a dir, pràcticament el primer any, l'únic que has de fer és ser extremadament constant i penjar aquest vídeo setmanal. O 2 vídeos, si poguessis, però l'objectiu d'aquests primers 50 vídeos és que et tornis molt bo creant contingut, que milloris la manera com parles a càmera, com edites, com generes idees, i crec que això més o menys ho he aconseguit. Crec que si miro el primer vídeo o el segon vídeo que vaig penjar i aquest mateix vídeo, el de la setmana passada, crec que ha canviat molt i crec que ja estem en el vídeo 56 o 57 del canal, no tinc molt clares les estadístiques, però sí que crec que hem passat aquesta barrera de 50 vídeos per tornar-te molt bo i ara estem en aquesta segona part on, passats els 50 vídeos, el que ara interessa sí que és crear clarament una comunitat. I crec que després et puc explicar exactament com ho estic intentant fer, perquè crec que els vídeos ja estan bastant bé, els vídeos, per ser un canal de YouTube de parla catalana amb 300 subscriptors, crec que faig bons vídeos, el que ara em falta és arribar a molta més gent, fer contingut interessant realment, explicar-me bé, i ara estic buscant exactament això, així que crec que, ara he d'anar a treure una rentadora, però després et puc explicar una mica com he professionalitzat la creació de vídeos per assegurar-me que tinc bons vídeos i què estic fent per arribar a més gent també, que són 2 idees que et podria comentar. Però queria treure una rentadora. Ara estava editant el vídeo i crec que és un bon moment per explicar-te això que et deia, com hem professionalitzat o com hem muntat un sistema de producció perquè cada setmana hi hagi un vídeo. Tot i que m'ho hagi currat molt, la veritat és que encara segueix sent més o menys això. Un dissabte o un diumenge cap de setmana és un dia que al final l'has de dedicar sencer a editar vídeos, t'agradi o no. Però crec que et puc explicar una mica com va tot aquest procés. Crec que estic bastant orgullós del que he aconseguit fer comparat amb com vaig començar fa uns mesos. Tot comença amb el famós vídeo que vaig fer fa unes setmanes on et deia que havia de deixar d'escoltar tantes coses per centrar-me més en el que estava fent i a més tenir més idees. I crec que està passant això, estic tenint més i millors idees i llavors he muntat un sistema a l'aplicació de notes d'Apple, que és la que he vist que em va més còmode per escriure coses molt ràpid i tinc una carpeta de notes que escric notes amb #YouTube o #TikTok. Llavors allà vaig tenint idees, les apunto ràpidament per no oblidar-me-les i llavors, depèn de la llargada d'aquella idea, va en un format o un altre. Llavors amb això he aconseguit tenir ja sempre una llista d'idees mig treballades que puc començar a desenvolupar i assegurar-me que mai em quedo sense idees de vídeos. El segon pas és agafar aquestes idees i alguna tarda així random que no sé què fer o un moment de cap de setmana, intento ja començar a guionitzar un vídeo a partir d'allò. I el que he fet és a Notion, que és el que vaig servir per gestionar els meus projectes. Allà tinc una nota que és una plantilla per diferents vídeos i sempre faig la mateixa plantilla i allà puc suposar idea per una mini
miniatura, idea pel títol, quina idea vull explicar, quines coses vull anar mencionant, i a poc vaig creant aquest guió. A vegades faig en una tarda i a vegades estic 2 setmanes o 3 setmanes fent una mica de recerca, si vull dir certes coses, però bueno, es va construint la idea, i això t'ho explico perquè abans era totalment diferent. Abans era en plan, tenia una idea, feia una llista allò de bullet points de diferents coses que volia dir i em posava a gravar, i Dios mío, potser havia d'estar 1 hora gravant per fer un vídeo de 8 minuts. Ara encara estic bastanta estona per gravar, però almenys tinc més clar el que he de dir, o crec que el vídeo al final és un resultat millor perquè està més treballat al darrere. Llavors, amb el punt número 1 i número 2 fem molta ja gestió d'idees i gestió de contingut, perquè tenim idees mig treballades sempre i 2 o 3 guions, allò que s'estan coent, que mentre vas fent un guió també ja tens més idees de més coses que podries explicar, i crec que això fa que els vídeos del canal siguin més interessants. Un cop les idees estan ja més o menys fetes, passem a gravar i editar vídeos. A l'hora de gravar m'aprofito justament d'això, de tenir sempre més d'un guió en marxa, i intento gravar d'una tirada més d'un vídeo. Aquest també era un dels errors de principiants que feia abans, que feia un vídeo i un cop passava tot el vídeo fet, em posava a treballar en el següent vídeo. Ara el que faig és en un matí, quan ja tinc els guions més o menys fets, faig 2 vídeos, 3 vídeos d'una tirada, sempre fent el típic truco d'influencer de canviar-te de samarreta o canviar-te una mica de lloc perquè no sempre que els has de fer tots seguits, però clar, és molt més eficient només haver de posar les llums, el micro, la càmera, tot una vegada, graves els vídeos d'una tirada i després ja pots estar 2 o 3 setmanes on et centres en l'edició i així, però no és una lluita contra rellotge d'en 7 dies passar d'una idea a un vídeo finalitzat. Ara és molt més eficient, tot i que també m'agradava al principi, perquè això de fer vídeos en 7 dies, cada vídeo era un aprenentatge i eren noves coses que podia aplicar en el següent vídeo. Mentre que si ara gravo 3 vídeos seguits, els 3 vídeos estan gravats d'una manera bastant similar. En fi, m'estic enrotllant molt. Un cop el vídeo està gravat, les següents 2 o 3 setmanes, com que he gravat 2 o 3 vídeos, és només, entre cometes, haver d'editar i a la vegada treballar en guions i idees paral·leles, però és només editar. I li pots dedicar molt més temps a l'edició del vídeo, a posar imatges, sons, música, tot això que fa que un vídeo no es percebi de molta més qualitat, i em puc organitzar molt millor d'unes tardes estar editant. El dissabte, per exemple, avui el dedico full de YouTube, però el diumenge ja me'l puc prendre una mica més en calma, puc fer altres coses, no sóc esclau a YouTube, com segurament sí que era més els primers mesos. L'última idea que et volia comentar en això de producció de vídeos és que m'estic adonant que m'agrada molt això, li estic com trobant la passió tornant a un vídeo anterior, però m'està agradant molt fer guions i editar també. Editar m'agrada moltíssim i m'estic enrotllant molt i no hauria d'enrotllar molt perquè encara t'he de parlar més coses i he d'anar al gym, així que això, ens veiem ara. A veure, ja he tornat del gym, ara estic aquí berenant, i el que em tocaria fer ara és seguir en el vídeo i he de gravar alguns clips d'aquests que poso per sobre mentre vaig explicant coses que es veuen altres imatges. Així que, com que avui tampoc és que em sobri el temps, he pensat que ara era un bon moment per explicar-vos això, com estic intentant fer créixer el canal més enllà de fer bons vídeos, com intento arribar a més gent. Aquí diria que hi ha 3 grans maneres per arribar a gent. Primer és per cerques de YouTube, que la gent trobi el teu vídeo. Segon és que l'algoritme t'ajudi i promocioni el teu vídeo i quan nosaltres entrem a YouTube i ens recomanen coses, allà estigui el meu vídeo. I el tercer és que la gent em conegui per altres mètodes i digui: hòstia, quin xaval més interessant, vaig a mirar els seus vídeos a YouTube. Llavors, anem a parlar una mica d'aquestes 3. La primera, les cerques, és complicadíssima en català, perquè, ja ho he dit alguna vegada, els catalans normalment no cerquem en català a YouTube. Llavors, has d'intentar o no comptar-hi o comptar-hi d'altres maneres. Jo ja ho hauràs vist, el que he intentat fer és posar títols en castellà, llavors posar però en català, perquè si algú busca «Què tengo en mi iPhone?», el meu vídeo almenys aparegui perquè té aquelles paraules. Llavors poso «Què tengo en mi iPhone?», però en català. Bueno, crec que així ha arribat a gent. De fet, aquests vídeos hi ha alguns que tenen bastantes visites. El típic aquest «Què tengo en mi iPhone?», que és una cosa que la gent busca molt a YouTube. La Judit, per exemple, té vídeos fets així en castellà i flipes la gent que ho arriba a veure. Doncs en el meu cas crec que també tenen bastantes visites. Llavors, bueno, és un recurs que he trobat que tampoc intento no abusar, perquè si no al final és una mica pesao. Però bueno, no volia renunciar a aquesta possibilitat d'arribar a gent, llavors una idea que he trobat. La segona manera que tenim és l'algoritme. I l'algoritme, que és bàsicament aquesta equació rara, aquest codi que té creat YouTube que fa que recomani vídeos que a la gent li puguin agradar, hi ha moltíssimes variables i és difícil saber exactament què has de fer. Hi ha diferents coses. La primera és fer un vídeo molt interessant i amb un bon storytelling per aguantar la gent fins al final. Si YouTube veu que aquest vídeo, per exemple, la gent esteu aguantant molta estona veient-lo, entén que això és un bon vídeo i que li pot ensenyar a més gent, perquè òbviament així pot posar més anuncis i es fan més rics. I això s'ajunta una mica amb el que et deia abans avui d'això, intento fer molts bons vídeos, perquè a mi m'agrada fer molts bons vídeos, i em sento orgullós de fer-los, però és que a més també ajuda l'algoritme, llavors no seré
serem innocents. I llavors, un cop YouTube ha entès que aquest vídeo és interessant i l'ha d'ensenyar gent, el que hem d'aconseguir és que quan li ensenyi gent, la gent cliqui, que quan a vosaltres us heu recomanat un vídeo meu, hi cliqueu. I aquí hi ha dues coses que intento fer. Bueno, que en veritat és una, que és intentar fer clickbait, és fer irresistible que la gent cliqui. I això fa, doncs, posant un títol d'aquests com super sorpresa de no puc fer mai més això, necessites saber això, alguna així, o a vegades també intento posar un títol com superclar de 8 coses que tal, 10 consells per no sé què, i també funcionen bastant bé. I llavors a la miniatura també, la miniatura ha d'estar molt currada i la miniatura és el típic, no?, que ho veus i et crida l'atenció. Tu estàs veient 8 o 12 vídeos davant teu, com esculls? Doncs la imatge et crida l'atenció i el títol. Llavors a miniatura, no sé, hi ha molts consells aquí que et diuen que surti sempre la teva cara, que sempre hi hagi uns colors o un estil similar, llavors la gent ja reconeix ràpidament que és el teu canal. Bueno, crec que pots veure que el que intento és posar cares, posar sempre una mateixa temàtica perquè ja es veuen, lletres blanques i una cara d'un tio que té l'Albert segur. I no innovo molt, la veritat, però no, també, com que et deia que tinc aquest sistema de producció de poder fer un vídeo cada setmana, és que la miniatura al final, tio, no és el que menys atenció li paro, però em sento molt més en fer un bon vídeo que en fer una bona miniatura. No sé si tens un consell per donar-me per fer millors miniatures o títols o el que sigui, posa-ho als comentaris. I l'última idea era que et coneguin de fora i vinguin a veure els teus vídeos a YouTube. I jo això crec que fa uns mesos ho comentava i de fet m'ho vaig proposar a principis d'any, que era promocionar-me una mica més. Em feia com, no vergonya, però ho trobava una mica pointless posar un tuit o una story de he fet un nou vídeo i tal. Bueno, al final ho he acabat fent perquè a vegades són coses que has de fer, però he intentat fer-ho també donant més contingut a la gent. Llavors el que he començat a fer és fer un munt de TikToks i un munt de Reels donant una mica de contingut similar al que pots trobar aquí al canal de YouTube per enganxar gent que puguin haver-hi altres plataformes i que llavors diguin, hòstia, que interessant, vaig a mirar aquest xaval. I crec que està funcionant. Ja et deia l'altre dia que TikTok, ojo, hi ha algun vídeo que es fa així una mica viral. Aquesta idea li vaig escoltar al Gary Vee, una mica un gurú de les xarxes socials, que té una teoria que es diu jab, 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 right hook, que vindria a ser una analogia de la boxa, que els jabs són aquests cops fluixos que dones a l'oponent per una mica marejar-lo i després el right hook és li revientes. Doncs ell fa aquesta explicació per com atraure la gent sense que soni que estàs venent massa. I el que diu és que has de fer molts jabs, molts d'aquests cops de marejar, que és una mica donar-los contingut gratis, fer TikToks, fer Reels, que la gent et conegui, i després el right hook ja és en plan, vale, ara sí que te quiero vender algo, i te la meto. Ho fan un munt d'empreses i influencers, no estem descobrint res. Però jo he intentat fer això, en comptes d'anar a dir, oye, mírame el vídeo a YouTube, te meto un puñetazo, hosti, quina metàfora estic fent. Bueno, jo el que intento fer és donar molt contingut gratis així interessant a TikTok, de, mira això, aquesta idea, mira, sabies això, mira, et contesto una pregunta que m'has fet, i després dir, por cierto, hay un nuevo vídeo en YouTube. I llavors aquí intentar portar el trànsit cap a YouTube. I la veritat crec que m'està funcionant. Quan jo reflexiono sobre les persones a les que jo segueixo, veig que sempre hi ha com dos fenòmens. O bé, jo el descobreixo i de cop m'encanta i dic, el vaig a seguir i em miro 5 vídeos seus seguits. No sé, per exemple, passa amb Matt Davella, va ser conèixer-li quasi un amor a primera vista. O em passa absolutament al contrari. Veig una persona a Instagram o una suggerència de YouTube o un TikTok i passo una mica. Després em veig 2 més i penso, buah, madre mia, que pesao. Però com que després el miro a vegades per curiositat o el que sigui, em segueix venint més contingut. I al final miro 2 vídeos perquè dic, a veure aquell noi que estava fent ara. I al final, tio, doncs em faig com fan una mica o l'acabo seguint i doncs ha guanyat un seguidor més a base de ser pesat. No sé si m'agradaria pensar que jo estic fent el mateix, però és un fenomen que jo he vist i dic, vaig intentar replicar-lo perquè no puc esperar que a tothom li encanti el meu contingut el primer dia. Em va passar, per exemple, amb el Joan Pradells, que em va començar a sortir un contingut i el mirava, però tampoc no em deia molt res, però després començava ja a vegades a mirar-lo per curiositat a veure què està fent ara aquest noi. I després vaig acabar veient-me com un vídeo seu cada dia durant un mes o 2 mesos. Llavors, bueno, pots comentar als comentaris si vols quin tipus de relació creus que tenim tu i jo, com em vas conèixer, com vas arribar fins aquí. I poco más, jo és que en veritat he de seguir ara gravant i editant i tot, i tampoc crec que t'hagués de dir gaire res més avui, tenia una mica apuntat, però crec que ja ho hem parlat tot. Així que, com sempre, deixa un like, que sempre ajuda a l'algoritme, el que et deia abans. Pots compartir el vídeo també, si creus que a algú li pot agradar aquestes idees. I no sé, mira altres vídeos al canal, potser aprens alguna cosa, i suposo que ens veurem, com sempre, la setmana que ve amb un nou vídeo. Adeu!